en el Parc Natural de l'Albufera per a commemorar el Dia Mundial del Medi Ambient, una jornada en la que empreses privades i associacions mediambientals s'han reunit per tal de fomentar la col·laboració entre aquest tipus d'empreses, com és el cas de l'empresa d'alimentació de Catarroja Gracomsa i la Fundació Sud. L'encontre ha tingut lloc en la Casa de Baldoví, edifici històric de la Marxala Rosera de Sueca. Bosco Díez, director de projectes de la Fundació Sud, Marta Cases, consellera delegada de Gracomsa, Carles Gago, de Simbiosi Espai Ambiental, entre altres assistents, van voler recalcar i fer visible la importància d'apropar postures i promoure l'aliança a favor del paisatge i la biodiversitat del parc natural. A més, durant la jornada es van plantar lliris grocs i instal·lar un parell de refugis per a rates penades, espècies autòctones i aliades de l'agricultura i la biodiversitat. Sou una plataforma que treballa per a millorar el grau de conservació de la biodiversitat. Quines accions dugueu a terme? Bé, anem a veure. Treballem en una Fundació Sud. La Fundació Sud és una fundació privada. La nostra tasca és treballar per la conservació i divulgació, com has dit, del patrimoni natural i cultural. Entonces, les nostres activitats van des de treballs d'investigació fins a treballs d'actuacions de recuperació de determinats valors o recursos naturals. I rebeu alguna subvenció per a poder aconseguir aquesta finalitat? Bueno, en principi, com a fundació privada, òbviament tenim uns recursos limitats i sí que òbviament estem sempre buscant el suport o l'ajuda tant del capital privat a través d'empreses privades com d'administracions públiques a través de subvencions. Òbviament sempre estem fent una llavor de búsqueda de financiació per a dur a terme les activitats que fem. Com explicaré la importància d'aquest tipus de projectes en la nostra societat? Bé, el que estem fent en aquesta activitat en el dia d'avui és precisament el buscar l'encontre entre empreses privades i entitats i administracions públiques, en la idea de que tots se coneguen, s'impliquen i puguen col·laborar en l'execució i desenvolupament de projectes de recuperació, d'iniciatives de recuperació del patrimoni natural i cultural. Aquesta iniciativa simplement és un encontre, és una activitat informal, diguem, per a trobar diferents parts d'esta peça que s'ha de concretar en iniciatives com la creació d'una plataforma de treball que aglutine empreses i entitats no governamentals. En aquest sentit, sabem que teniu com a empresa col·laboradora l'empresa d'aliments de Gracomsa. Com va sorgir aquesta col·laboració i quins projectes dugueu conjuntament? Bé, efectivament, nosaltres ara tenim el suport de l'empresa Gracomsa a través d'un conveni, ja duguem 2 anys treballant conjuntament i precisament estem desenvolupant activitats de divulgació en col·legis, en visitants, en col·lectius, per a donar a conèixer sobretot els recursos naturals i culturals que n'hi ha a l'Albufera. Ferent al Parc Natural de l'Albufera, esteu realitzant alguna tasca? Bueno, tenim diferents projectes ficats en marxa, un projecte d'acord de custòdia del territori en una partida d'arròs també, en una comunitat de regants, la comunitat de regants de l'Estell, i duguem a terme també treballs d'investigació en la Politècnica o algunes iniciatives també de recuperació de memòria oral en agricultors ja gent major que poden transmetre un coneixement i unes vivències que estem recuperant a través d'un treball audiovisual. Com va sorgir la relació junt amb la Fundació Sud y quins projectes dugueu a terme conjuntament? Pues queríamos darle un cambio a nuestra responsabilidad social corporativa, volcarnos un poco más en este tipo de proyectos. Entonces, colaboramos con la Fundación Sud, ya que Gracomsa Alimentaria, que forma parte del grupo Nueva SESA, que está ubicada en Catarroja, que forma parte del término de la Albufera. Entonces, dijimos que la mejor manera de colaborar con nuestro entorno y teniendo el parque natural que tenemos y todo, pues decidimos contactar con la Fundación Sud, nos propusieron su proyecto, nos gustó mucho y decidimos trabajar con ellos. Llevamos actualmente un año con ellos y la verdad que estamos encantados. I pensa vostè que més empreses haurien de fer aquest tipus de col·laboracions entre empresa privada i associació mediambiental? Por supuesto, y yo animo a todas las empresas que puedan, que colaboren con estas asociaciones o con este tipo de proyectos. I en quin sentit pensa que aquestes col·laboracions poden millorar a nostra natura o a la nostra societat? Pues mira, a la natura porque les ayudas a fomentar el desarrollo y la conservación del parque natural.
necesitan de un apoyo económico estas asociaciones sin ánimo de lucro para poder llevarlas a cabo. Si no las llevan a cabo, lógicamente el parque natural acabaría deteriorándose. Y es una forma de colaborar y además para la empresa esta responsabilidad social corporativa le va bien a su imagen, que no es solamente un mero hecho de una donación económica, no, es la ayuda a conservar el patrimonio.